Sí, algo. En estos momentos Soy un disparo. se ha oído un golpe muy fuerte en la cámara. No sabemos lo que es porque se ven la policía, la Guardia Civil entra en estos momentos en el Congreso de los Diputados. Bueno, aquella nit va ser una nit molt intensa de qualsevol lloc o costat que vulguis mirar, no? La nit del 23F va transcórrer amb molta tensió per part nostra i per part de tots els espanyols, això és normal. Ahí me pillen a mitad de pasillo perquè ja portava els papers per fer el bolletí de les 6:30. Jo dic, això deu ser algo molt serio. Me'n torne cap darrere i allí dia, en unes senyaletes especials que n'hi havia per l'urgència, persones con uniforme de la Guàrdia Civil entren al Congreso de los Diputados. Jo dic, això fa mal olor. I entonces, clar, van ser 4 les persones que ens van quedar com a voluntaris, diguem. Aquella nit va transcorrer en temor, en por i indignació, molta indignació també. Quan recordem el 23F, tots imaginem com a punt de partida el moment en el que la Guàrdia Civil, amb el tinent coronel Antonio Tejero al capdavant, pren el Congrés dels Diputats. Però els testimonis més directes demostren que aquesta va ser una de les últimes accions dels colpistes. Era un dilluns. Jo recorde que sobre les 10 del matí eixien del cos de guàrdia d'estar tota la nit del diumenge fent allí la guàrdia. De sobte t'apareix un capità i te diu d'una manera un poc estranya, dirigint-te a tu d'una manera molt més castrense de la ja de per si habitual, i te diu que busques a la companyia. Arribem allí i veiem que estava tot amanit per no se sap què i no se sap on. Estava els carros de combat, els camions, els toas, les cuines de campanya, tot el món allí, els seus soldats, cada un al costat d'on toca. A partir d'ahir comencen a passar coses estranyes, helicòpteros de la Welfamet que estava al costat, que tornen per allí, generals identificats perquè tenen una vara en la mà, i allò de la pàtria està en peligro, i les coses van desencadenant-se, i en fer-se de nit, de repente tots, dalt dels camions, dalt dels carros de combat, ja, cap a València. Recorde que a cada un se mos va assignar un nom estrany, que me'n recordo ja, que l'un era el pájaro negro, l'altre era el cuervo azul, l'altre jo què sé, i no podies dir noms, o sigui, no podies dir el capitán fulano, no, així tot en clau, no? Era molt de pel·lícula, però ruïn, la pel·lícula ruïn. I una cosa que se me va quedar gravada és que quan vam passar per la plaça, una de les torretes, crec que la que dona cap a l'estació, de les torretes dalt de l'Ajuntament, estava encesa i segur que era el lloc on s'havia reunit, jo què sé, el gabinete de crisis, no sé el que era allò. I una de les ordres que els carros passaven apuntant, és a dir, el canó del carro anava desplaçant-se, tipus desfile militar, quan rendixen honor al que està a la presidència i que pareix que vagin a matar-lo, doncs allí estaven, i sentia certs comentaris una miqueta irònics, de dir, mira, no, mira com s'esconden, claro, evidentment, qui no. Milans del Bosch era el que va iniciar tot allò en la esperança, creencia de que tot allò seria després compartit per les altres regions militars. La importància que en aquest moment tenia, el pes específic que tenia dins de l'exèrcit, el nom de Jaime Milán del Bosch, o sigui, un heroi de l'Alcázar, que avui està soterrat allí en l'Alcázar perquè va ser un defensor, és a dir, tenia un pes específic brutal. I no perdem de vista que era tremendament monàrquic. Eren militars descomptats. Ben protegits per gent que no eren militars. La primera notícia que vàrem tindre del que estava passant és quan algú en la ràdio va poder sentir que a les 6 i pico, a les 6:22 famoses, en què
interromp d'una manera esperpèntica, fantasmagòrica i sobretot vergonyosa, vergonyosa total, en eixa ficar en escena que sembla d'una pel·lícula surrealista per roït, no? És dir, el bigot, el tricorni, l'espenta, el malparlar, totes aquestes coses. Ahir sí que van dir, tate, així està passant qualsevol cosa. El 23 de febrer, l'exèrcit es mou ràpidament i obliga les emissores de ràdio a interrompre la seva programació y llegir el bàndol de Milans del Bosch cada 30 minuts. En este momento también nos llega la noticia de que nuestra emisora central Radio Popular de Madrid ha sido ocupada por fuerzas militares. Inmediatamente después se trasladaron al despacho del director general de Radio Televisión Española, del ente público, en la Casa de la Radio, y le dieron instrucciones para que Radio Nacional de España pasase a transmitir estrictamente música militar, al igual que Radio Cadena Española, y para que Televisión Española tampoco emitiese programas informativos. L'aposta d'aquells 4 professionals per continuar informant va provocar que molta gent els considerara el referent informatiu durant aquella nit. Nos vam enterar de que Milans del Bosch, aquí a València, havia donat ordre de radiar un bando i en música militar, i que connectàrem en Ràdio Nacional en València. I vam connectar en Ràdio Nacional de València i vam estar, vaig a dir-te, mitja hora donant Ràdio Nacional de València en el bando inclòs. I després, al cap d'uns moments, al voltant de les 8, va vindre un tenent de la Guàrdia Civil o de l'exèrcit, no recordo molt bé perquè jo estava aquí dins, i 2 soldats en la metralladora dient que era obligat el que estàvem fent. I efectivament, Juan Soler, que era el director, li va dir que estàvem en el bando connectats en Ràdio Nacional d'Espanya, en València, donant el bando i la música militar i tal i tal. Però aquella gent se'n va anar, i va vindre Juan Soler, Javier Manzanet i Molina, una montona de teletipos de l'agència EFE i d'Europa Press, i Juan Soler diu, lleva això, i vam començar a llegir notícies dels teletipos. Van portar el bando, van deixar allí, van deixar les ordres que hi havia que fer, van dir que sí, ells van donar mitja volta, se'n van anar i nosaltres ens van fumar un puro en el bando al costat. Pues que l'ordre de Milans del Bosch era el bando i música militar. Decidim ni bando ni música militar. I va ser el moment que més por vaig tindre jo, va ser la primera vegada que, quan estaven els soldats fora, el tinent de l'exèrcit, crec que era. I Juan Soler diu, lleva, jo crec que... Recorda que li vaig preguntar, Juan, ¿esos están ahí? I diu, no, tu obris, tira. Nosaltres tocàvem als companyeros, a Alacant, a València, i aquelles emissores estaven totes plagades de comandants i capitans, etc. Y nosotros estábamos así a soles, así estábamos en el mundo, dices tú que estábamos a soles. Porque que yo lo único que te digo es eso, no lo tengo. ¿Y qué problema hay? ¿Qué problemas tienes? ¿Tienes problemas para dárnoslo? Oye, ¿puedes hablar o no puedes hablar? No puedo hablar demasiado. Oye, ¿están ahí en la radio? Sí. Sí, están. ¿Están en la radio? ¿No podéis hablar? Hombre, no demasiado. ¿Qué son los militares? Sí. Bueno, gracias, Solamente te digo que eso toque de queda. De acuerdo, gracias. Hasta luego. No és difícil imaginar el que haguera passat si aquell cop d'estat haguera tingut èxit. La repressió no s'hauria fet esperar ni un dia, com publicava una revista l'any següent on apareixia Vicent Pitarch, tinent alcalde de Castelló, al 1981. He de dir que no vaig arribar a ser conscient que a nivell individual, que a nivell personal, a nivell ciutadà de Castelló, poguera haver escamots tan preparats i tan preparats o disposats quan anaven seriosament a fer una espècie de saca. De fet, encara va vindre un altre, ara ja no de fora, sinó un veí meu, va baixar de sa casa i em va dir que, com a mínim, que havia d'anar-me'n a sa casa. Vam cridar una sèrie de gent que coneixíem i que podia tenir problemes per això, que podien estar implicats, en concret un despatx d'abogats joves que treballaven en qüestions sindicals, de la UGT i altres coses, i que s'amagaren, que guardaren papers. I me'n vam anar uns 30 quilòmetres d'ací. Vam passar per Alcora, per davant del quartel de la Guàrdia Civil, i allò estava molt tranquil·lo. I hi ha una casa que tenim en la muntanya, ens vam ficar allí. I
van anar passant les hores, i, clar, molta por, perquè allí tots els que estàvem, doncs, clar, en por. Jo estava en la parròquia de Santa Maria, sé que algun capellà, company meu, no de Santa Maria, d'un poble, va tindre refugiats en casa, en un poble de Castelló, gent compromesa que es va amagar i que es va fugir allà. Apareix un senyor que toca el timbre i que me'n vaig jo li dic, Soler, me pensa que estan ahí. I qui estaven ahí? I jo entenia que era pues, o l'exèrcit, que havien passat per allí, no ens havien localitzat, que això sí que ho vam veure des de dins. El que era un senyor veí del nostre poble que va pensar que d'allí no ens menejàvem, no ens havíem menejat, que tindríem set, que tindríem fam. Yo vine a aportaros café y quiero jalte, por lo menos, ¿qué pensé que damos? Ah, pues entonces yo seré el que vos abastir de café y de coñac y lo que necesiteu de casa, pues ja hi vaig ser. Evidentment va haver contactes i va haver contactes de tots els colors. Hi havia gent que cridava, i cridava molt preocupat, perquè creia que tal vegada que nosaltres teníem, que nosaltres disposàvem d'una informació que a lo millor no donaven. Després d'això vam contactar també en Ràdio Popular i vam anar passant-nos notícies de lo que ens enterava, de lo que m'enterava, cada un perquè cada un teníem sintonitzades unes emissores. Però al dia següent, a les 5 de matí, com així es reia a la televisió, jo vaig anar a dormir i quan al dia següent vaig tornar al despatx, tenia damunt del despatx una nota d'algunes persones molt concretes del ser del poble que sabien, per almenys així del carrer, vestides en camisa blava de la falange i la pistola al cinto. Hi havia gent que preguntava d'una manera també preocupada, però preocupada des de l'altre costat. És a dir, a veure si això el que té que fer ja era hora i que això el que ha de fer és triomfar. A mesura que la nit es feia, era més difícil per als colpistes. Els mitjans de comunicació van recuperar el terreny que se'ls havia negat i es van convertir en un important instrument per defensar la democràcia. Els mitjans de comunicació en general, la ràdio en particular, van fer una grandíssima labor. Jo pense que sí que van ser prou decisius els mitjans de comunicació aquella nit, perquè s'anava contant al detall absolutament tot. N'hi ha moltes emissores que no van poder perquè les van tancar, però concretament aquí a la Ràdio Popular, que vam estar, crec que altres molt poquetes en tota Espanya van seguint la programació normal, no van tancar, i crec que va ser fundamental. Era l'únic mig de comunicació que es podia, els periòdics, i si anava l'altre dia. Les teles estaven ja fins a que el discurs del rei estava tancat. I el que estaven fent era, jo crec que era la professió que nosaltres havíem elegit i dins de la professió estava el que vam fer. Si ara me digueren, tornaries a fer? Efectivament, em tornaria a fer. De totes, vull dir jo que no estem, per almenys jo no estic arrepentit per a res. El general Milán del Bosch ha ordenado que se retiren las fuerzas a su mando estacionadas en la vía pública de Valencia. A las 12:10 de la mañana, el teniente coronel Tejero se ha entregado formalmente al director general de la Guardia Civil, general Aramburu Topete. Enterar de que tot havia acabat o estava acabant-se al voltant de les 6 del matí, de matinada. I la sensació, cal dir, una alegria immensa, ja van vindre els altres companys a les 7:30. De pronte, tota la gent que cridava havia perdut la por i cridava per felicitar-nos i felicitar-se.
I quan va sorgir el moment de que havia acabat el cop d'estat, que era ja, ja havia eixit el sol, per dir-ho d'alguna manera, ja havia eixit el sol, eren a les 5 o les 6 del matí, i entonces vam fer una xicoteta reunió, perquè ja estàvem ja mig agotats, i vam fer una reunió, inclús fora de la ràdio, un poc per respirar aire fresc. I clar, vam pensar en això, vam pensar que si el colp haguera triomfat, lògicament nosaltres, aquell dia jo crec que haguérem acabat en la nostra... haguérem passat d'una vida a l'altra, vamos. I al no triomfar és quan nosaltres ens vam alegrar i ahir vam acabar la nostra faena. A mi m'agradaria que recordara la gent que van passar coses el 23F de 1981 i que aquestes coses, els que les van viure, no poden permetre que tornen a passar, i els que no les han vistes tenen que tindre un escarment i actuar de manera que això no torni a passar mai més. Han rebut de la seva generació anterior un canvi en este país que significa per ells algo tan sublime i tan senzill com que són sers lliures. L'únic que te puc dir és que van ser molt valents. Van ser molt valents d'estar ahí en aquestes circumstàncies, perquè, imagina't, un any que entren els militars i diguen a tallar la emissió i que n'hi haguen allí 4 locos que diguen així no se talla. 4 locos entre cometes que no se talla, pues a través del temps ho analitzis i fas Mai sabrem per què l'exèrcit no va acudir de nou a aquella emissora de ràdio. Potser no es van assabentar. Potser van enviar uns altres soldats diferents als que van dur el bàndol i no la van trobar, perquè feia poc de temps que s'havien canviat d'adreça o perquè els colpistes ja s'havien donat per vençuts. Però la veritat és que aquell 24 de febrer va amanèixer més net i clar que mai per als nostres protagonistes. Que tinguis sort i que trobis tot el que ha mancat en mi.